ocasions el seu malestar envers el tancament de les vies, exigeix també un pas soterrani pel carrer Montseny. Sembla que finalment Nadif ha donat llum verda en aquest projecte i finalment les obres es faran a finals d'estiu. L'Ajuntament de Cardedeu ha sabut a través dels mitjans de comunicació que DIF preveu dur a terme les obres de tancament de les vies. El projecte segueix les pautes establertes en el conveni que el 2008 va signar l'Ajuntament de Cardedeu amb DIF. A més del tancament de les vies, també es contempla construir un pas inferior per vianants i bicicletes al carrer Montseny i dues àrees d'aparcament a la zona sud de l'estació. Aquestes obres es duran a terme a finals d'estiu, després d'un any d'endarreriment. L'any 2000, l'Ajuntament de Cardedeu va començar a pressionar DIF per la construcció d'un pas soterrat. El 2007 es van reprendre les negociacions per finançar les obres conjuntament entre administració i ADIF. El 2008, amb la renovació del document que compromet ADIF i l'administració local, l'empresa exigeix obtenir els terrenys dels voltants de les vies per poder edificar, la qual cosa comporta modificar el POUM. Aquell mateix any, el 2008, es signa finalment un conveni entre l'empresa i l'administració que establia el juny de 2008 com a data d'inici de les obres. Un any més tard, ADIF manifesta que aquestes obres s'iniciaran a finals d'estiu d'enguany.